Hola, aquest és un vídeo en què veurem com hem d'afrontar-nos al comentari de text de la prova d'accés a la universitat de l'assignatura Valencià, Llengua i Literatura, que explicaré dins l'adequació. En el vídeo d'avui veurem el registre. El registre pot aparèixer a l'examen de la següent manera. Identifica el registre lingüístic, formal o informal, en què està escrit el text i especifica almenys dos trets característics d'aquest registre presents al text. Però què és el registre? És el grau de formalitat i correcció que l'emissor dona a la llengua en funció de la situació comunicativa. Tenim dos tipus, el registre formal i el registre informal. El registre formal és la varietat culta i amb el grau de correcció que s'utilitza quan no es coneix el receptor o existeix una relació laboral d'autoritat o professional. Quines característiques presenta? Doncs és el registre propi dels textos acadèmics i d'especialitat, per exemple sociolingüístics. Utilitza un vocabulari específic del tema i amb un alt grau de formalitat. A més, utilitza la varietat estàndard de la llengua, és a dir, una llengua comuna entre tots els parlants i que tot el món entén. També utilitza una sintaxis complexa, normalment abunden les oracions subordinades. També és habitual l'ús de connectors i organitzadors del discurs i també l'escrit presenta un ordre lògic i una estructura adequada. El registre informal és la varietat col·loquial, espontània i relaxada que s'empra en contextos familiars o coneguts. Quines característiques presenta? Doncs és el registre propi de les converses quotidianes. S'utilitza un vocabulari pobre o poc precís. També es caracteritza per l'ús de crosses i paraules comodí, és a dir, per la utilització de paraules com per exemple d'acord, durant tota l'estona del discurs. A més, són abundants les repeticions i les frases fetes, la sintaxi és simple i de vegades interrompuda, és a dir, que les frases no acaben. A més, hi ha absència de nexes i també predomina un desordre estructural. I fins ací el vídeo sobre els registres. Moltes gràcies!